Me dic Marga Pasqual, me diuen, i vaig néixer al carrer Fausta Morell, a Pere Querau. Vaig néixer damunt una fusteria i mos anava molt bé perquè érem nins i nines, jo tenia molt de cosins i germans. Érem nins i nines i fèiem espases i pistoles de fusta i jugàvem entre nosaltres, és a dir, ens juntàvem nins i nines enmig del carrer. Una altra de les coses que recordo amb molt de carinyo és que hi havia un bar, Bar Vissa, i els diumenges mos col·locaven les cadires com si fos un cine. Mos donaven una pesseta a cada un per anar a aquest bar i demanàvem un tassó de pinya, que mos costava una pesseta. Llavors es feien rintintin i vos podeu imaginar el cachondeo que s'armava, sobretot quan posaven la música i ja començàvem a cridar com a nanos. Això per una part, i llavors el tema de poder jugar en el carrer, perquè quasi no hi havia cotxes, podíem jugar a futbol, podíem patinar, podíem ser feliços enmig del carrer, perquè no passava res. I podíem estar nins i nines fins a 14 anys jugant a piola, jugant a córrer, jugant a futbol. Malament eres una dona i te feien posar de portera perquè no donaves permès, però era molt guapa poder jugar enmig del carrer. I és un barri que encara me dona moltíssim de records.